Hola Gemma, mira, t'ensenyo els passos que faig seguir jo mateix per obrir l'Skype. Primer obro el programa. Com això és un Mac, jo ho tinc aquí sota, tu segurament ho tindràs en l'icona aquell que s'obre aquí dalt o aquí baix i que es veuen tots els programes. Has d'obrir el programa i després, quan el tinguis obert, tindràs una finestra semblant a aquesta. Jo, per exemple, veus, et tinc a tu aquí localitzada. Tu em tindràs, suposo, aquí, en un lloc semblant. El meu nom. En aquest espai d'aquí baix és on pots escriure coses. Per exemple, hola. Si jo faig intro, automàticament tu, l'altra persona que estigui connectada, en aquest cas tu, rebries aquest missatge. És a dir, que és una manera d'escriure, és a dir, de fer un chat escrit automàticament. Una altra possibilitat és enviar un arxiu, que senzillament és, per exemple, jo ara tinc aquesta foto a l'escriptori, l'arrossego aquí i automàticament, quan tu l'acceptis, rebries aquesta foto en l'Skype. I ara ho anul·lo, si és que vull anul·lar perquè tu encara no has acceptat aquesta imatge i ja està, ara ja, no, ja queda anul·lat l'enviament. Una altra prestació interessant és aquesta de clicar en aquest icona d'aquí compartir pantalla, que aquest és el més important perquè puguis veure què és el que jo faig. És aquí, compartir pantalla. Una vegada jo cliqui en aquí, tu veuries la meva pantalla i l'enrevés. Si tu fas el mateix a la teva pantalla i fas share screen, que en anglès vol dir compartir pantalla, jo podria veure la teva pantalla. I aquesta és la prestació més important. A veure si amb aquestes quatre coses podem veure com va. Bé, m'havia oblidat la prestació més normal que és el telèfon a través d'internet, però si no tens micròfons, doncs potser aquesta prestació no és important. Aquest és el telèfon i aquest és la videotrucada, però aquestes dues coses per nosaltres no són gaire importants. L'important és aquesta de compartir pantalla que veus aquí, d'acord? Doncs teniu-te aquest vídeo i t'ajudo i t'ho explico per telèfon. Fins ara.